Ya estamos aquí tras la publicidad. Les recuerdo que tenemos un concurso en marcha para ganar el último trabajo, el último CD de Marlango de Electrical Morning. Solo tienen que enviar un correo electrónico a esta dirección redacciondenoche@lptva.com, redacciondenoche@lptva.com con su nombre y apellidos y respondiendo a la pregunta ¿quién es la cantante del grupo Marlango? ¿Quién es la cantante del grupo Marlango? El jueves daremos el nombre del ganador o ganadora. Y seguimos en Relación de Noche, abriendo páginas culturales. La semana pasada en la Beneficencia se presentó el corrector ortográfico de valenciano de Lorrad Penal. Y tenemos aquí a uno de sus impulsores, que es profesor de lengua valenciana de esta institución, Don Julio Amadeu. Buenas noches. Hola, buenas noches. Porque no me ha parado en Valencia, evidentemente. Sí, que... no, no podía ser de una otra manera, presentando un corrector ortográfico. El primer corrector ortográfico de Valencia. Eh, sí, es el primer corrector ortográfico que se fa para un, eh, para un programa, para una suite internacional. És eh... per a l'open office, no? Per a l'open office. Sí, ara, si vos després entrarem un poquet en matèria. No obstant, eh, a pesar de, de la suite, que en concret és open office, és compatible en, en unes altres, eh, diguem, més usuals o que qualsevol usuari pot conèixer, com per exemple els programes de Microsoft, tant el, el Word com l'Access, l'Access, el, el PowerPoint, que diguem que són els, els programes més més coneguts. Això és per al que vull escriure en valencià, de les normes del Puig, evidentment. Correctament. Eh, que promociona i, i impulsa el rat penat, Exacte. és per a que no tinga errades, no? Exacte. Bé, bueno, eh, una xicoteta correcció, sense ànim tampoc. No, no, Però el, el corrector eh, està desenvolupat per la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Vull dir, el penat i la Real Acadèmia van agarrers de la mà, en aquest cas, en el, en, el, en el treball de normalització i difusió de la llengua valenciana, però està desenrotllat per la Real Acadèmia, no per la Ratpenna. Molt bé. Feta l'aclaració, sí. té un milió, un milió de paraules, però té moltes sí. coses més. Sí, el, el corrector està compost per una base de senyes de més d'un milió de paraules. En concret, eh, n'hi ha més de mig milió de formes verbals desenrotllades, n'hi ha més de 150.000 formes d'augmentatius, diminutius, despectius eh, adverbis acabats en ment, eh, etc. A banda de totes les entraes habituals que té el, el nostre diccionari. Suposa que ha, haurà sigut un treball molt difícil i de molta gent. És un treball complicat que ha portat prou de temps el, el desenrotllar-lo. Han participat en ell més de 20 persones eh, en una coordinació sempre des de la secció de, de Llengua i Literatura Valenciana de la Real Acadèmia i, i ja t'he dit, i al final hem aconseguit presentar el que, serà, lo que és la primera pedra del, del camí, perquè això això no hem acabat. Això s'ha de desenvolupar molt més, no? Òbviament, aquesta és es la versió 1.0, Ara el que volem és eh, traduir el que és pròpiament la interfàs, perquè el, la programació... Està... ja m'he perd, ja m'he Sí, quan tu entres en el programa, a banda de lo que és la ferramenta de correcció, uh -huh. que te corregirà ara en, en valencià, el que és el, el programa és un programa internacional, vull dir, el que són els menús per entendre'ns. Això és, està, que te'l te pots descarregar en anglès o en castellà. Ara, la segona part és traduir tot això al, al valencià i, eh, a més, eh, pretenem ampliar el projecte incloent eh, que el text suggerisca sinònims i antònims. Volem fer un traductor, perquè això recordem que és corrector, no traductor. I... Això sí que seria una bona ferramenta, no? el traductor. Sí, òbviament. Però això suposa que serà molt més dificultós. És, és, és més treball, que que s'havia de començar per això, s'havia de començar per eh, és la primera pel, pedra. el corrector. I es produeix en un moment en aquesta institució, en Penat, en què es canvia de president perquè l'acte de presentació d'aquest corrector... De la Real Acadèmia. ja estem, una altra vegada. Ja estem una altra vegada. De la Real Acadèmia se canvia de president. Efectivament. El decà acaba d'acabar, de, diguem-ne... Exacte, el senyor eh, Don Juan Lladró ha expirat el seu mandat, eh, no és que el, el tirem al carrer, ha expirat el seu mandat i eh, accedeix el que fins ara havia sigut el secretari de la institució, el notari eh, don Vicent sí, sí. Lluís Simo Santonxa. Uh -huh. Un canvi important, evidentment, el senyor Lladó duia molts anys en l'instrucció. Sí, efectivament. Diguem que, que l'eixida de, de este és el, el projecte estrella, per dir-ho així d'alguna manera, en el qual conclou el, el seu decanat en, en una ferramenta importantíssima per als usuaris de, de la llengua valenciana. Evidentment, no vull que entrarem en debats perquè n'hi ha molta gent que és espectador d'este programa sí. que evidentment té un altre concepte del valencià que no té la real Acadèmia de Cultura Valenciana, ni l'Horat Penat ni tampoc l'Acadèmia Valenciana de Llengua, perquè supose que no utilitzaran aquest corrector. Òbviament no, encara que, igual que, que s'han enviat eh, unes altres obres, se remetrà un exemplar d'aquest corrector a cada un dels acadèmics de l'Acadèmia la, Valenciana de la Llengua. Òbviament sabem que en València existís un conflicte lingüístic que no està resolt i nosaltres, des de la nostra llibertat, oferim a que qualsevol usuari de la llengua valenciana, des de la seva llibertat també, trie quin és el model en el qual vol seguir, però des del nostre plantejament, des del nostre model d'independència absoluta del, del valencià respecte a qualsevol altre idioma, considerem que hem d'oferir aquestes ferramentes per a que l'usuari que lliurement, torna a insistir, trie el nostre model, tingui aquestes ferramentes per a poder fer-ho en, en un grau de correcció important. Bé, bueno, doncs pues ahí està, una presentació d'una part de la cultura valenciana en este programa té cabuda, evidentment, tot el que tinga relació amb la cultura valenciana. Y anemara a hablar de mes cultura, de escritura en este caso, pero en un escritor que nos valencia y que presenta un libro a Valencia. Julia Amadeu, muchísimas gracias, gracias. por y presentar este corrector ortográfico. Lo dicho, seguimos hablando y seguimos abriendo páginas de cultura para hablar de un, no, de un nuevo libro que sale a la venta.